Buenas tardes. Quiero agradeceros todo el apoyo que nos habéis dado. Sin vosotros estas copas son imposibles. Por eso muchas gracias por todo el año, por todo lo que habéis aguantado y por estar al lado del equipo. Mi corazón me dice que lo más grande es ser culé. Estoy muy orgulloso de ello. Visca el Barça, visca Cataluña. Bona nit a tothom. Si em permeteu, falta un petit detall aquesta nit per completar tota aquesta festa. Permeteu-me un moment. Faltava un detall, lligar la senyera també a la Copa de la Lliga. Ara sí està bé. Que se n'enteni. Us en devíem una des de l'any passat, us ho vam prometre. Aquí la teniu, des de Wembley per tots vosaltres, que la gaudiu com nosaltres. Gràcies. Visca el Barça i sobretot, visca Catalunya. Gerard Piqué, el xufa, el xufilla. Bona tarda a tothom. Avui seré molt breu. Hi ha un amic meu que em va dir una frase que diu, digue-la, i la diré. Nosaltres ni ens droguem, ni ens tirem, ni comprem els àrbits. Nosaltres només juguem a futbol. Visca el Barça i visca Catalunya! Us espero tots a l'Estadi Olímpic al concert de la Shakira. No ha perdut l'ocasió Gerard Piqué de fer la promoció del concert que Shakira farà a l'Estadi Olímpic. I ha col·locat la falqueta. Ha col·locat la falqueta i abans la polleta, perquè ha respost a tanta i tanta calúmnia que han hagut d'aguantar al llarg d'aquesta temporada els jugadors del Barça. Mira, i la graderia respon, Lluís. Hem vist també ja com la majoria de fills de jugadors i de l'estaf ja són també en aquesta part central. Recordareu aquelles imatges també tan gracioses, aquí en podem veure alguns, i veiem en una imatge recent la filla del doctor Pruna, la Jana, en braços del seu pare. I de moment s'interrompen els parlaments, no sé si continuaran, i es fan aquesta gran fotografia de família, mai més ben dit, perquè apareixen els futbolistes, els membres de l'estaf i també molts dels fills i filles de tots els membres d'aquest Futbol Club Barcelona, campió de Lliga i de Champions. Em fa l'efecte, Lluís, Bernat, que el tema dels parlaments i micròfon quedarà aquí avui, Aquesta és, sens dubte, la foto més esperada de la temporada. Una temporada que ha estat intensa, molt lluitada, molt disputada, i on el Barça ha sabut respondre on ho havia de fer, al terreny de joc. Sonen les notes de l'himne del Barça. Es fan ara la fotografia des de l'altre costat perquè també aparegui la tribuna principal. Avui em temo, Lluís, i com ens advertia ja el Jordi Grau, que això dels parlaments ja ho hem enllestit
Han parlat els capitans, ha parlat l'entrenador, ha parlat un jugador destacat com és... Ha parlat segurament qui havia de parlar. A Vidal també. I com que al final la majoria s'han d'acabar mossegant la llengua, diria que excepte Piqué, doncs com que no poden dir per guardar les formes el que de veritat pensen i el que han hagut d'aguantar, doncs mira, escolta, val més no dir res, acabem la festa en pau. Sí. Home, potser Pedro i Villa, que ahir van marcar gol, també mereixerien dirigir-se a l'afició, però en fi, ells evidentment són els que decideixen què els ve de gust i evidentment no serem nosaltres qui direm què han de fer o què han de deixar de fer. Continua l'himne, ara a capella. El que potser ara sí que faltarà serà la volta olímpica, la volta d'honor a tot el terreny de joc per tal d'oferir aquesta copa a l'afició que aquí ha passat 3 hores esperant l'arribada dels cracs del Barça. Ara comença precisament aquesta volta olímpica a l'estadi del Camp Nou, enmig d'aquesta pluja de confeti amb els colors blaugrana. I a Messi que li ha tocat la feixuga tasca de portar la Copa de la Lliga. Mira les nenes de Vidal com s'ho passaven. Jo crec que hi ha cansament, és evident, són moltes hores, Lluís, i també hi ha una altra cosa, que és que el costum acaba fent de perdre, diguem, l'espontaneïtat d'estar celebrant cada cop títols i més títols. Fa 4 dies aquests jugadors eren aquí celebrant aquesta Lliga, avui són celebrant la Champions més serenament. La felicitat d'un David Villa, que quan va fitxar pel Barça esperava viure nits com la d'avui, com la d'ahir. I no es va equivocar. La Lliga ara en mans de Seydou Keita, que ja en suma 3 en el seu palmarès. També les mateixes Copes d'Europa que ha guanyat Carles Puyol i Andrés Iniesta. Puyol, que per cert continua amb una samarreta recordant-se'n d'en Miqui Roquer. Bonic gest el de Carles Puyol, sens dubte, com també ho va ser el de cedir a Eric Vidal, que avui li ha agraït el poder ser l'encarregat d'aixecar la Copa de Campions ahir a la llotja, al Royal Box, com s'anomena, de l'estadi de Wembley. I un Andrés Iniesta que avui ha parlat de l'orgull. I els jugadors del Barça que completaran la volta. Si hi ha temps i oportunitat, veurem encara més foc d'artifici. I després, tots tenen una cita a l'estadi olímpic Lluís Companys, on els espera el concert de Shakira, com ja s'ha encarregat de tornar-nos a recordar en Gerard Piqué. Confirmem una altra bona notícia que hem anat ja comentant al llarg de les 2 últimes hores. La victòria ja confirmada del Nàstic per 4-3 davant de l'Albacete, i d'aquesta manera ja s'ha sellada matemàticament la permanència de l'equip granota de l'equip grana del Nàstic de Tarragona a la segona divisió. Per tant, insistim, la pròxima temporada 4 catalans, Nàstic, Girona, Barça B i Centre d'Esport Sabadell a la categoria de plata del futbol espanyol, mentre el gran artífex d'aquest moment de glòria, d'aquesta etapa inoblidable. I és que ell, Lluís, ha guanyat les 4, perquè a la primera de Wembley ell hi era com a jugador, en les altres 3
n'ha estat l'entrenador. Ja ho pot fer bé, això Guardiola d'aixecar els 4 dits i ensenyar-nos que efectivament el seu palmarès hi té 4 Copes d'Europa. Per cert, la final d'ahir, la final de Wembley 2011, la de la victòria 3-1 davant del Manchester United, la podrem tornar a reviure aquesta mateixa nit a TV3, un cop hagi acabat el 30 minuts. No me la perdo. No me la perdo perquè ahir la vàrem poder viure en directe allà a l'estadi i és el moment avui d'assaborir-la amb aquesta emotiva narració tant del Bernat com de l'Àngel Alonso, del Jordi Grau ahir des de l'estadi de Wembley. I també recordin pels aficionats culers, a partir de les 10 de la nit, especial hat-trick per l'Esport 3. Un hat-trick Barça que tindrà molt a veure, evidentment, tot a veure amb l'anàlisi d'aquesta nova victòria del Barça a la final de la Champions. Per tant, programació completa a TV3. La repetició de la final a l'Esport 3, al canal Esport 3, aquest especial hat-trick Barça, mentre al Camp Nou continuen xinutxant avançant els jugadors. Leo Messi, que es fa la fotografia amb la coneguda orelluda per aquestes nanses que té per agafar la copa i que algú, doncs, molt encertadament va equiparar a unes orelles de Topollillo. unes orelles ben grosses. Per cert, Bernat, crec que està la pròpia cantant, la Shakira, aquí a través de les xarxes socials. Perdona, Jordi. Dic que crec que està la mateixa Shakira, aquí a través de les xarxes socials. Ha dit que els que vagin a l'Estadi Olímpic al seu concert d'aquesta nit veuran els jugadors damunt de l'escenari. Sí, ho ha dit en el seu Twitter, ha dit que hoy van a ver a los jugadores del Barça bailar. Que els farà ballar, vaja. Tu hi vas, Bernat, també al concert o no? Jo, dius? Sí, No. dic si hi aneu amb el Lluís després sortint d'aquí. Lluís Canut, vas al concert de Shakira? No, tinc altres feines avui. Jo tampoc, jo tinc la feina d'anar a saludar la família, que fa uns quants dies que no la veig. Tot i que, en fi, suposo que tots els que hi vagin s'ho passaran d'allò més bé. Encara que m'hagués agradat anar-hi, Perdó, em corregeix amb una dada molt important el Xavi Bonastre, que és que les 4 Copes d'Europa que deia Pep Guardiola, ell n'ha participat en 3, perquè la segona del Barça, l'entrenador era Frank Rijkaard. És un apunt absolutament necessari i de justícia per Frank Rijkaard, que va ser qui va guanyar la primera d'aquesta tornada de 3. Hauríem de saber exactament què voldria dir amb aquest 4. Home, 4 Copes d'Europa del club, del Barça. Sí, però entenc que Lluís també diu que en certa manera pot abocar a les 4 barres d'aquestes senyeres que veiem aquí enganxades també. a la Copa de la Lliga i de l'Orelluda. Bé, doncs que quedi clar, Guardiola n'ha guanyat directament 3 i en aquell cas Frank Rijkaard l'any 2006 ell era l'entrenador, per tant, feta la correcció. Més fotografia de família, els nanos que es barallen per la pilota, ha de posar ordre Xavi Hernández entre aquests marrecs que estaven més preocupats d'aconseguir la pilota que no pas de quedar quiets a la foto. I ara sí, amb la veu de la gran Tina Turner, el The Simple the Best, en homenatge als campions. I ara, Lluís i Jordi, hi ha un moment d'impàs perquè tocaria fer aquella gran sardana, però avui no tenim cercle central.